Des de l'any 1999, la xarxa del clavegueram de Barcelona disposa d'una sèrie de dipòsits de retenció d'aigües pluvials. El del Parc de Joan Miró és un dels 13 dipòsits soterrats que actualment hi ha a la ciutat amb la missió de retenir les aigües de pluja per evitar que provoquin inundacions i que contaminin les platges. Retenen aquesta aigua durant l'episodi de pluja i un cop ha passat la pluja, el que fem és fem el buidat controlat cap a les clavegueres perquè aquesta aigua pugui ser tractada per les depuradores. Les instal·lacions no generen cap residu, però després de cada episodi de pluja es neteja el dipòsit per evitar possibles olors o emissions de gasos. Aquests equipaments fan una funció molt important en la retenció d'aigües i, tot i que no són edificis emblemàtics, generen molt d'interès. És interessant perquè realment veus coses que no sabem que existeixen. Perquè funciona una gran ciutat com és Barcelona, no t'arribes a imaginar tot l'engranatge que se necessita perquè realment funcioni i ho trobem tot net i polit un cop estem al carrer. El 31 de juliol de l'any 2012 hi va haver episodis de molta intensitat d'aigua i els dipòsits del Parc de Joan Miró van funcionar pràcticament al 100%. Gairebé es van omplir.